Hem de parar uns instants i observar la societat en què vivim. Hem d'obrir els ulls i adonar-nos de tota la gent que ho passa malament mentre nosaltres continuem les nostres vides com si no ho haguéssim vist. Hem de parar un segon i mirar les coses més simples que de vegades no els donem importància. Hem de cuidar la gent i el planeta en què vivim. No cal mirar gaire lluny per veure que hi ha gent discriminada per la seva posició social i que ha de lluitar cada dia per arribar a tenir una vida millor. No cal que ens n'anem a l'altra punta del món per veure pobresa. Està passant a casa nostra. Societat capitalista, la societat del consum ens fica de ple en una actitud materialista i les creences que acompanyen l'actitud cada cop prenen més força i cada cop estan més arrelades a la consciència social. Hem de ser conscients del que comporta comprar una marca o una altra. Hem de deixar de banda les nostres preferències i mirar més enllà. Uns 150 milions de nens entre 5 i 14 anys són víctimes del treball infantil. No és cap secret que les grans marques tèxtils exploten els seus treballadors a les seves fàbriques ubicades a països subdesenvolupats. Hem de pensar que, perquè gent com tu no es conforma amb qualsevol samarreta, hi ha nens a darrere que estan patint i sent explotats. Tothom ha de portar el seu gra de sorra per combatre les desigualtats i que tothom acabi sent respectat i pugui gaudir de la vida que es mereix. Tots nosaltres junts tenim el poder de marcar una diferència. Els canvis més significatius comencen per les accions més petites.